El govern destinarà 250 milions d'euros per a la millora de la connectivitat entre l'AP2 i l'AP7 amb actuacions a 9 enllaços i la construcció de 7 noves connexions. Els diners hauran de ser una transferència del Ministeri de Transports de Madrid i formen part d'un paquet de 914 milions en inversions. Les actuacions viàries a l'AP7 es donaran a terme amb 9 trams a tota Catalunya. A la nostra ciutat es millorarà la connexió de l'autopista del Mediterrani amb el seu doble carril lateral, conegut com la B30, al seu tram entre Sant Cugat i Cerdanyola. El protocol signat també inclou l'intercanviador dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya amb els rodalies de Renfe al futur barri de Can en Maller.